così! Alto, alto, alto! È giusto così! Joachim, alto! M'encanta aquesta secció. Doncs, Tornem-hi, què Mònica, t'excita, jo, Àngels? tal com van les coses, evidentment, m'excito més que m'emprenyo. Tinc pocs motius per emprenyar-me i bastants més per excitar-me. Això és El primer bo. que m'excita és la possibilitat que tenim al davant de ser líders en solitari. I és que aquest cap de setmana juguem contra l'Atlètic de Madrid, ja ho hem dit, i el Barça, si guanya, es posa líder en solitari, i si empata, té l'averaix a favor, perquè va guanyar el partit de la primera volta amb l'Atlètic de Madrid. Per tant, ens podrem despenjar i tinc ganes que aquesta temporada, de les 21 jornades, només en 10 hem estat líders. Doncs si ho fem en solitari, encara millor. M'excita el bon moment de Munir, ja ho hem dit. És un home que necessitava confiança, que no, durant els mesos en què no va estar Messi no va trobar el gol, ara sembla que s'ha retrobat amb ell. Doncs m'excita veure que per fi ha recuperat aquest puntet que li faltava i jo confio en que els minuts que li doni a partir d'ara Luis Enrique els sàpiga aprofitar com fins ara. I m'excita, doncs, parlant del partit del dissabte, veure Arda Turan contra el seu exequip, perquè a la primera volta no podia jugar, ara s'enfrontarà al seu equip i jo crec que sortirà motivadíssim. Mira, veus, jo, per exemple, també penso que en el partit del Màlaga va ser un dels que va caminar una mica. Jo crec que no caminarà gens davant els seus excompanys i que estarà hipermotivat. Tinc ganes de veure contra els de Simeone. I què t'emprenya? Doncs mira, és que no és que m'emprenyi, és que em treu de polleguera els horaris. O sigui, que tornem a jugar. Estic d'acord amb tu. Aquest dissabte, a les 4 de la tarda, que obrim la jornada, i que el Real Madrid, que no té partit entre setmana, jugui a les 8:30 de diumenge a 8:45, perdó, no ho entenc. O sigui, no entenc qui fa els horaris, que no tingui en compte que Barça i Atlètic de Madrid tenen partit dimecres de Copa i que després siguin... No és que juguin dissabte, és que juguen a les 4, i és un horari que... Està més que demostrar que el Barça se li queda una mica travessat. I que l'ha repetit moltíssimes vegades aquesta temporada, aquest horari. Que venim de jugar un partit a les 4 i hem vist que és possiblement el pitjor que hem fet aquesta Lliga. Per tant, doncs mira, m'emprenya que no tinguin en compte, sobretot el calendari, que Barça i Atlètic de Madrid tenen un partit dimecres i que juguin dissabte quan altres equips juguen en diumenge. Hay que decir a favor de esto que esto lo organizan las televisiones, ¿no? El Mediapro y compañía, ¿no? Los que sean. ¿Por qué lo hacen? Porque es un partido estelar. ¿Por qué se juega a las 4 de la tarde? Porque lo pueden ver en países como en Asia, donde se está promocionando el fútbol español para intentar sacar mucho más dinero por las televisiones, y es mucho más interesante para Asia un Barça Atlético de Madrid que un español, que un Real Madrid español. ¿No te convence? Perdona, pero si acaban de comprarlo los chinos, el español, tendría que ser el partido estrella. Pero no, pero yo hablo a nivel global, no solamente los chinos, los indios, los tailandeses y los japoneses. Y Indonesia y Filipinas. Pero escucha, eso lo decide la televisión, es que hay que aclararlo, porque hay gente que se cree que esto lo decide la Federación Española para perjudicar al pobre Barça, que tiene que jugar a las 4. Si jo m'he aixecat a les 4 de la matinada per una final del Mundialet al Japó, si tant interessa aquest partit, mira, com a mínim que el posin a les 6 de la tarda i almenys no veurem un camp a quadres, amb la meitat en sombra, amb la meitat en sol, que no distingeixes, que els pobres càmeres es tornen micos per poder fer el canvi de filtre i ara que es vegi bé, es vegi malament, i el realitzador va boig, i un espectador no disfruta amb un partit que té el camp dividit amb sol i sombra, per començar.